Avui encetem més treballs per tal d'elaborar la guia per a posar en pràctica les comunitats energètiques locals, recollint aquelles inquietuds que alcaldes i alcaldesses, regidors i regidores han fet arribar des dels diferents ajuntaments que ja estan treballant en aquest camp, perquè es troben amb dificultats, sobretot jurídiques, no sols tècniques, i considerem que és importantíssim que des de la Diputació, amb la col·laboració, com no pot ser d'una altra manera, d'empreses privades que ja estan treballant en aquest sector, de també la Universitat, del Col·legi d'Interventors i Secretaris i també l'experiència d'aquests ajuntaments que ja estan desenvolupant les comunitats energètiques locals, puguem entre totes i tots elaborar una guia que fique el full de ruta per solventar aquests problemes tècnics i sobretot jurídics que s'han trobat molts ajuntaments. La nostra voluntat és col·laborar per facilitar el camí perquè siguin molts més els ajuntaments que s'animen a posar en marxa les comunitats energètiques locals.